Hola! Això és Finances en Valencià. Estalviar el 10% i invertir el 10% està molt bé, però és suficient? Doncs senc dir-te que no. És el mínim que s'ha de fer i això ja te diferenciarà de molta gent, però si vols prosperar de veritat no és suficient. I per això faig el vídeo d'avui, per ensenyar-te i mostrar-te, donar-te un mètode mamaet perquè pugues passar al següent nivell i sigues capaç d'estalviar i d'invertir molt més mensualment. A veure si ho aconseguiré. Te mostraré un cas que denominarem principiant, és a dir, abans de tindre menys de 3 vegades el teu sou mensual, agarrat aquesta quantitat, doncs jo crec que ja està bé, fins a nivell avançat, que serà tindre igual o més de 3 vegades el teu sou mensual en el compte general. Això és molt important, on cobres la nòmina i ho pagues tot. A veure si aconseguirem, a veure si puc fer, primer que ho entengues i la importància i després poder aconseguir que estalvies molt més i que invertisques molt més d'eixe 10%, que és el mínim que n'hi ha que fer, per lo menos fer pel suficient, no? Pel 5. A veure si ho aconseguim. Anem allà! Bé, nivell principiant, o el que és el mateix, tindre menys de 3 vegades el teu sou mensual. En aquest cas, nosaltres sempre hem dit que cobrem 1.500 euros, doncs tindré almenys 4.500 euros en el teu compte general, on cobres la nòmina i ho pagues tot. Això és important. Anem a posar-nos el cas d'una persona que comença a treballar, s'obre un compte, vale, té 0 euros, vale, per fer-ho més senzill impossible. Per tant, la nostra quantitat de referència, que serà diferent de la quantitat de referència que hem d'agafar quan passem al mode avançat, vale, serà els diners que tenim en el compte general després de cobrar la nòmina. Vale? Tenim 0 euros, cobrem la nòmina, tenim 1.500 euros. Si no estàs dispost a viure en el 80% i estalviar i invertir el 10% per almenys mensualment, ja te'n pots anar del vídeo perquè no vas a treure trellat. Se trata d'explicar com estalviar i invertir més diners a partir d'un mínim, no? Si no fas el mínim, doncs el vídeo no té trellat. Per tant, el dia 3 del mes ficaríem una transferència periòdica del 10% al nostre compte remunerat i un 10% doncs, a un fondos indexats, per dir alguna cosa, un robot baixor, vale 150 pavillos a cada puesto. Mos queden 1.200 euros. S'acaba el mes i mos queden en el banc 150 euros. Per tant, la nostra nova quantitat de referència per al mes que ve seran 1.650 euros. Mos queden 150 euros i tornem a cobrar la nòmina. Recorda que així la quantitat de referència és després de cobrar la nòmina. Quin és el nostre objectiu? 3 sous. En aquest cas, el meu objectiu són 4.500 euros. ¿Vale? Si algú no està còmode en 3 sous, que n'agarre 6 o que agarre la quantitat que ell considere que siga que el tranquil·litzador per ell va tindre en el compte general. Per què 3 sous? Perquè tindre un pagament de més de 3 sous és estrany i segurament s'explicarà més per una situació d'emergència o de necessitat clara, que també podem tirar mà del nostre compte d'estalvi, que pagar-la del compte general. Però, com vos dic, cadascú que fique la quantitat que li agrada, ¿vale? Dona exactament igual. Jo he dit 3 sous, doncs cada algú que pense la quantitat que vulgui i a partir d'aquesta quantitat, ¿vale? És el que determinarà
si està en el mode principiant o si està en l'avançat, que és el que us vaig explicar ara, que ens imaginarem doncs, que ja han fet aquest procés i la nostra quantitat de referència ja és 4.500 euros. Bé, nivell avançat, o el que és el mateix, tindre igual o més de 3 vegades el teu sou mensual en el compte general. Recordeu que això podeu agarrar cadascú la quantitat que li doni la gana. Vale? En el meu cas, doncs, he dit 3 mesos, jo crec que és suficient per lo que ja vos he explicat en el vídeo d'abans. En aquest cas, hem continuat el procés de principiant i apleguem a tindre 4.500 euros. En aquest cas, en el nivell avançat, esta és la nostra quantitat de referència. És a dir, el que tenim en el banc abans de cobrar la nòmina. A l'inrevés que en el cas del principiant, que era després de cobrar la nòmina. Vale? Això és important perquè pugueu entendre i perquè després vos quadre tot. Cobrem el mateix, 1.500 euros, que se'n van el 10% al compte remunerat i el 10% al robat baixos de fondos indexats. Mos queden 1.200 euros. Vale? D'aixòs 1.200, mos gastem 1.000 en el mes i mos en sobren 200. Què fem en aquests 200? Doncs invertir el 90%, o el que és el mateix, 180 euros, i estalviar el 10%, o el que és el mateix, 120 euros. I així, en el compte remunerat, estalviarem entre un 11 i un 12, tinguent 170 euros, i en el robat baixos invertirem 230 en compte de 150. El que és el mateix, invertirem entre un 15 i un 16%. D'acord? Algú me pot dir, i per què no el sobrant el tornes si la teva quantitat de referència també va augmentant? Doncs perquè no té molt de sentit tindre molts diners en el banc, sobretot si no produeixen res. Té més sentit que jo vaig passant-los al meu compte remunerat, que ahir per almenys rendixen alguna cosa. D'acord? Com us he dit en el vídeo d'antes, cadascú que agarra la seva quantitat que estiga tranquil. I això és el que li marca la frontera, vale, en la seva quantitat de referència. Vale? Com sé si sóc avançat, com sé si sóc principiant? És molt fàcil. Mira el que cobres, multipliqueu per 3, vale? I tens que tindre per almenys aquesta quantitat en el banc. Ja està. Quan comença el mes i cobres, doncs, apuntes la quantitat. Si és que el bo d'això és que no teniu ni que portar un Excel, no teniu que saber gastos, res. En què sapigueu la quantitat de referència, tant quan sou principiants i en aquest cas cobreu la nòmina, l'apunteu, com quan sou avançats i en aquest cas són els diners que teniu al banc abans de cobrar la nòmina, també l'apunteu i ja està, no teniu que portar els gastos. Ahí teniu la vostra referència, si és que és super senzill. Però així, sobretot, el que ens interessa és que tot el que quede de remanent, sobretot, invertir-ho. Per què? Perquè és el que ens protegirà de la inflació i el que farà que pugem el capital. Vale. Què passa si jo ara... Vale, pues resulta que dels 1.200 ha acabat gastant-ne pues, 1.500. Vale? I ara, per tant, en vez de 4.500, que és la meva quantitat de referència, tinc 4.200. Doncs, torne al principiant i torne a aplicar el que t'ha explicat en el vídeo d'abans, fins que tornem als nostres 4.500 o a cadascú la quantitat que hagi determinat que ell considere que pot estar tranquil si té en el seu compte general, cadascú que determina la quantitat que vulgui. Vale? Què marca si eres principiant o avançat? En el meu cas, 3 sous mensuals. En el cas de cadascú, la quantitat que determine que ell està tranquil tinguent en el banc i aquests diners en el seu compte general. Però sempre, si comença a aplicar-ho a partir d'aquesta quantitat, la que ell determine, i ho faig des que comença a cobrar la seva pròxima nòmina,
ja està, que és molt senzill de fer, doncs a mesura que siga capaç d'anar augmentant este remanent, doncs pot determinar molt positivament la capacitat que tinga a l'hora de, sobretot, invertir més cada mes, que és el que ens interessa, encara que estalviem també un poquet cada mes. Però jo considero que un 10% mensual, si ho fas sempre i si ho apliques a qualsevol diners que toquen les teues mans, és suficient. Vale? Vos dic, no interessa massa tindre molts diners en el banc. I ja saps, conforme sigues capaç d'anar estalviant dins d'eixe 80% que hauries de poder viure, doncs a partir d'ahir doncs, la teua capacitat d'invertir sobretot i també d'estalviar serà major mensualment. I bé, res més, donar-te les gràcies si has estat ahí veient el vídeo. Recorda la mítica frase, controla la pasta i seràs més feliç. I bé, espero que vos vagi bé a l'estiuet, que molts ja estigueu de vacances ahí gaudint i passant-vos bé. I adeu, siau! Si per alguna casualitat de la vida volgueres veure l'últim vídeo que s'ha publicat en el canal, en un momentet, així per la meva dreta, t'apareixerà. I si per contra ja has pres consciència de la importància de les finances personals i ja has vist que és necessari invertir més d'un 10% i estalviar un poc més del 10% està bé i tal i qual, per així podràs aprofundir en aquests conceptes que vas assolint en un altre vídeo que està molt interessant. I ja saps, ningú se va preocupar de les teves finances personals, així que ja saps, quan més estalvies i sobretot quan més invertisques, millor. I algo que te pot ajudar molt a aconseguir això és este canal. Finances en valencià.